costat fent una cosa molt guai, es diu castell. Home, però això nosaltres no ho podríem fer mai. Per què? Bueno, ho podem intentar. Ja tenim tots els ingredients. Por. No tenim por! Força! No! No! Equilibri! Seny! A pensar una mica! Finura! Fineta i pel mig! Valor! Ni un pas enrere! De l'equip de Canalla, us volem convidar a fer màgia amb nosaltres, perquè així formareu part de la màgia de la nostra canalla. Agafeu tots i totes un mocador de la vostra taula, obriu-lo i poseu-lo pla sobre la mà. Agafem una punta i la ajuntem amb la de davant, que quedi com un triangle. Ara agafem una altra punta i la dobleguem fins a l'extrem. I amb l'altra punta fem el mateix. Que el triangle miri cap a baix, sí? Ara donem la volta al mocador i la punteta puja cap amunt. El tornem a girar. Ara ficarem el dit entre les puntes, l'agafarem ben fort i sacsejarem. Adéu! Nadie sabe lo que va a pasar el año que viene. Ay, bueno, algú farà castells, no?